L'escena se situa a un velòdrom de 100 metres per 100 metres per 100 metres per 100 metres per 100 metres. Els orificis mentals, el contrasubjecte, vox permutabilis. Tota la llum de la vida. Què diu? Què diu? Què diu? Obre-lo! El sang és l'únic mal que entra en el buit. En l'exactitud dels grans extraviats. No hi ha a la sala algun animal vestit d'home. Fregueu-nos les cares amb màscares. Em dic Caín del Tu. Cada dia ensopego amb la vida. El penjaré a mi mateix amb una corda destinada a mi mateix. Va, deixeu-me alguna cosa del taler que m'hi vull penjar. Traçaré amb un compàs el límit invisible. L'interior és a l'interior de si mateix. Res no és a l'exterior de si mateix. Tot és a l'exterior de tu mateix. Tu ets a l'interior de tu mateix. Ell és a l'interior d'ell mateix. L'espai no té raó de ser. Som-hi! Senyor públic, pari de fer-nos a la seva imatge. Fes-me bola de silenci com abans.